L'Ajuntament de Torelló ha iniciat el procés judicial per desnonar un home que va ocupar un pis social al carrer Puig de Salit. Es tracta d'un habitatge que va cedir a la Fundació Enciam Sant Feliu, que gestiona la residència Cals Avis. L'home hi va accedir mentre l'estaven adequant per portar-hi persones en situació vulnerable després que marxés l'anterior família que hi havien derivat als serveis socials. Els veïns van alertar de l'ocupació. La policia va anar i quan van arribar allà ja hi havia l'ocupació consolidada, per tant no se'l va poder fer fora. I per tant aquí va començar un procés a nivell de serveis socials d'anar a visitar la persona que havia ocupat, d'explicar-li la situació, de convidar-lo a marxar. Primer va semblar que sí, però després al final va dir que ell havia pagat uns diners. Hi ha unes màfies que es mouen per la comarca i que aquest pis li havien donat les claus, ell havia pagat i que per tant ell es quedava allà. Els veïns estan preocupats per les molèsties que diuen que els genera la persona que ha ocupat, també pel fet que l'home té un gos dels que es consideren de raça perillosa. Des del consistori apunten que se li va oferir un recurs habitacional que va rebutjar. El pis situat a la primera planta de l'edifici té 90 metres quadrats. Era un dels que l'Ajuntament preveia utilitzar com a habitatge social compartit. Hem aprovat el nou reglament de la borsa d'habitatge social i que per tant entrava la part de compartir, que haguessin pogut encabir-hi diferents nuclis familiars, des d'una persona o dues a alguna família més nombrosa, i clar, ens hem quedat sense amb tot el que implica que els veïns se senten insegurs. Com que hi ha pisos que són grans i moltes vegades són persones soles o nuclis molt petits, que puguin arribar a ser compartits perquè aprofitar més el parc d'habitatge que tenim, perquè sempre queda curt. El pis del carrer Puig de Salit és un dels 40 que té comptabilitzats l'Ajuntament que hi ha ocupats al poble, encara que asseguren que n'hi ha més. Són les que han arribat a serveis socials, que els veïns n'han donat coneixement o que el mateix propietari, però hi ha pisos de grans tenidors que estan ocupats i que segurament nosaltres, com que no són persones que tinguin demandes a serveis socials, els desconeixem que hi ha aquestes ocupacions. I a part hi ha les ocupacions que són de deixar de pagar lloguer, aquestes tampoc les tenim comptabilitzades. D'altra banda, el consistori també està en contacte amb els veïns d'un bloc de 13 pisos del carrer Sant Antoni que estan ocupant els habitatges en què vivien després que el promotor fes concurs de creditors. Els llogaters se'ls va requerir que anessin a pagar el lloguer amb l'òrgan competent, però també, tot i així, n'hi havia d'haver que es veu que s'hi presentava algú i els hi pagava el lloguer. Llavors, a determinat moment van deixar de pagar. Sí que n'hi ha dos que encara tenen el contracte vigent i ara aquest bloc de pisos sembla que la Sareb l'adquirirà. Per tant, si a la que sigui oficial això, nosaltres podrem intentar mediar amb la Sareb a veure si podem fer lloguer social. Els veïns tenen marge fins a finals d'any per estar-se als habitatges i un cop siguin de propietat de la Sareb, l'Ajuntament espera poder regularitzar la situació el més ràpid possible.